Hola família, ja hi tornem a ser-hi. Aquest cop torno a tenir la col·laboració de l'Emma, que tornarà a fer, com sempre, preguntes com si vosaltres vinguéssiu a la parada i em demanéssiu per aquest llibre que us proposo. Avui us vull parlar de cançoner popular de Menorca, tant del volum 1 com del volum 2. Aquí hi ha els balls? No, en aquest cas és un recull de cançons. Per tant, el que sí que trobarem seran les lletres, amb la seva partitura, recollides a la illa de Menorca. Hi ha dibuixos? No és el que busquem més perquè no és un llibre pensat per nens, sinó que és un llibre pensat per gent que li agrada fer els temes de cançons. Normalment els adults el podem aprofitar i cantar les nens. De fet, hi ha un dels volums que hi ha un seguit de cançons infantils que es canten a Menorca. Qui l'ha fet aquest llibre? Concretament, en Pep Cardona i Trullol, que el que ha fet és buscar tot el que s'havia publicat sobre cançó menorquina tradicional i recollir-la i col·locar-la en una edició molt maca, on es veu molt clarament la lletra, la partitura, t'explica d'on l'entreda... molt interessant. Aquests llibres, diríem, qui els ha fet les Qui els ha editat? portades? Sí, Els ha editat des del Consell Insular i us he de dir com a anècdota que aquests llibres ara farà un parell d'anys que ja van sortir. Gent de Menorca m'ho havia explicat, però el que vaig fer és un cop vaig tenir el primer volum a les mans, li vaig ensenyar a un menorquí que conec amb molta confiança i molt bon cantador. Se va passar molta estona cantant-les, mirant-les, tot plegat, i al final va dir sí. I són totes. Per tant, hi trobeu un molt bon recull de cançons de Menorca. Les persones, hi ha més d'una persona que l'hagi fet i hagi ajudat? Ell, en Pep, ell directament l'ha fet tot sol, però sí que ha anat a buscar altres folcloristes, altra gent que havia editat llibres o gent que està cantant, i llavors, per tant, tot i que ell signa el llibre i ell és el que fa, també recull la feina de molta altra gent. Les partitures són per un sol instrument o per altres instruments? Totes elles són el guió de la melodia i a més amb la tonalitat normalment amb la que es canta, ja que el Menorca té les seves tonalitats més concretes i tot plegat. No van acompanyades dels acords de guitarra, cosa que molta gent m'ha demanat, els acords... No, hi són, però bueno, són fàcils de posar. Per tant, de moment ho deixem aquí i demà continuem. Fins aviat!